I a viure-la, company, no t'encantes si no se'n va. Bé, la meva experiència a Vincles és totalment positiva. He de dir que va marcar un abans i un després a la meva manera de veure moltes coses. Vaig poder coincidir amb molta gent i conèixer la realitat i històries de vides de persones que potser no m'hagués plantejat en un altre moment. Junt amb el riure i la reflexió, ha estat una experiència totalment recomanable i jo diria que una de les claus d'aquest projecte és la convivència entre tot el grup. Jo em considero afortunada perquè, a banda de les edicions, mantinc el contacte amb una part de la gent i diguéssim que els vincles s'han fet realitat durant el projecte i després. Així que animeu-vos per properes edicions perquè el que us puc assegurar és que no deixa indiferent a ningú.